El nou finançament de Catalunya estarà condicionat, entre altres, pel govern d'Andalusia. Farà valer Manuel Chávez la seva posició de força dins del PSOE per marcar la negociació. Aquesta nit buscarem les respostes a aquestes i altres preguntes amb el vicepresident econòmic de la Junta d'Andalusia, José Antonio Griñán. Ell també va ser ministre de Treball en els governs de Felipe González durant la crisi del 93. Quan el sistema que propone Andalusia, Cataluña desde luego tiene que mejorar su financiación per cápita. Y reconozco desde Andalucía que si en Andalucía luchamos porque no se reconocía 400.000 andaluces, lucharemos también para que se reconozcan a 200.000 catalanes. No le quepa la menor duda, no le quepa la menor duda. Y en eso vamos a estar juntos, porque, hombre, mire, la población es el eje fundamental para que un sistema de financiación se aplique. Y no ha sido así, y no ha sido así. El diputat i secretari de Relacions Internacionals del PP, Jorge Moragas, un dels homes que ha donat suport al liderat de Mariano Rajoy. Li preguntarem per la crisi interna al seu partit i si creu que és necessari que els crítics acabin presentant o no candidatura alternativa a Rajoy. Jo respecto les crisis d'il·lusió de cadascú i dels militants i d'alguns dirigents del partit. Jo personalment tinc molta il·lusió, o sigui, no tinc aquest problema. Però tampoc hi ha que confondre la il·lusió amb l'il·lusionisme, no? Jo amb el Juan Costa tinc una bona relació personal, som de la mateixa edat, més o menys, i jo crec que és un actiu. El govern Aznar també els dos, sí. Un actiu del partit, però també és veritat que el millor per contrastar projectes, capacitat d'il·lusionar, és materialitzar la candidatura. Avui anem al Teatre del Raval, a l'estrena de l'obra Entranyes. Digina Teatre és una companyia de Cerdanyola del Vallès que van irrompre fa uns 5 o 6 anys amb aquest espectacle Folia D, on abordaven el tema de la bogeria. I ara s'han ficat un altre tema espinós, com és explicar la guerra, amb una història d'una noia que ha de tenir un fill, li diuen que està en estat, i a partir d'aquí té l'interès, la necessitat de saber sobre un avi que va desaparèixer a la Batalla de l'Ebre, mai més va tornar i mai més se'n va saber res. Gemma, acabem amb cinema. Ens vols parlar d'un telefilm que es diu El Pallasso i el Führer? Aquesta nit s'ha presentat als cinemes Alexandra, es podrà veure a TV3 dissabte, serà la gran estrena, i després també els cinemes que s'han escrit a la xarxa de cinema digital de Catalunya també la projectaran. És una pel·lícula que va sortir del teatre, en Eduard Cortés l'ha portat al cinema. Abans d'estrenar-se aquí, ha anat a diversos festivals de cine, ha aconseguit premis, i realment val la pena perquè també va ser una de les sorpreses de la temporada passada teatralment, i doncs se suposa que la pel·lícula també respondrà i tindrà aquests valors que traspuava l'obra de teatre.